Però no és Dani Pérez, és Àlex Reyes, un altre jugador que a mi m'encanta, 2-0-2, del 93, 32 anys, de Cáceres, Ale. 29 partits aquesta temporada, se n'ha perdut un, 24, quasi 25 minuts de mitja, 13,7 punts, 5,1 rebots i 0,7 assistències amb un 13,8 de valoració. 49% en tirs de 2, 41 en triples, 78% en tirs lliures. Si diré que Hughes és un dels millors tiradors de la ACB, Àlex Reyes, si no és el millor, és top 3. ¿Vale? Així ràpidament, Jaworski amb el cap, segurament algú més. Sí, són tal, però com a tiradors purs, que sigui el seu gran rol, per mi és el millor top 3, Àlex Reyes. Ha fet les dues últimes... El Bilbao també anava creixent, però les últimes 2-3 temporades, i sobretot aquesta, ha fet un salt. És que... Jugador de finestres per la selecció, òbviament, i no crec que se'l porti, no el portarien, òbviament, però és que Àlex Reyes, jo li vaig demanar fa uns mesos en un vídeo que hauria de penetrar més, hauria de treballar en el control dels peus en penetració, de les reaccions, el que fa la defensa, tal, qui et salta, qui no et salta, tot això, però, i anar més dur. I ho ha fet. En els triples, és que no fa falta dir més, és peça fonamental del Baxi Manresa. El millor jugador d'aquesta temporada del Manresa. Potser es pot discutir amb Retino Vasohan, però per mi Àlex Reyes és el millor, si més no, més regular. Jo crec que és un jugador que si es queda a Manresa serà vital pels èxits del Manresa, siguin salvar-se o fer copes o playoff o el que sigui. I si jo sóc un Penya, un Tenerife... És que si sóc Tenerife vaig de cap a per Àlex Reyes, és que més és cupo i encara li queden temporades. Té 32 anys, 2-3 temporades bones jo crec que pot fer.